Els tres centres educatius públics de Calella celebren aquesta setmana l'English Week, una activitat, diuen, per potenciar les capacitats de comunicació oral entre els alumnes. L'escenari és al Parc del Mau, per on desfilen els alumnes de primària i secundària de l'Institut Bisbe Sivilla, de l'Escola El Far, que ho han fet aquest dimarts, i també de l'Escola La Minerva. La prova ha consistit en una representació teatral sobre la mitologia grega íntegrament en anglès. Avui estem celebrant l'English Day i fent-li com obres de teatre als nens de segon i primer de primària i així pues, ajudar-los una mica i que entenguin o que vagin interioritzant allò dels déus grecs i això, perquè ens hem llegit un llibre i llavors havíem de representar-ho teatralment. Hi havia diversos capítols i havíem de fer un d'ells. Hey, please, help me to go across the river. I need to find my wife. They represent the different stories of Greek mythology. For example, they represent Narcissus, the story of Narcissus. And this was a very funny work because the process was very funny and was very entertaining. Yes, we're very happy. It's so funny. Okay, she will stay with you for 9 months. I vam triar el teatre perquè és una bona manera doncs, de millorar les relacions socials, personals, millorar les habilitats comunicatives i també els ajuda doncs, a millorar la seva autoestima i vam pensar que seria molt bona opció. And they also learn English at the same time and they have fun and they share a great experience. L'English Week s'acabarà dijous amb una gincana organitzada pels alumnes de quart d'ESO, pels alumnes de sisè de primària.